L'amor és un peix fent bombolles al bassal. L'amor tant mateix. Ara entrarem a donar-li una sorpresa al Teatre del Raval que enguany complís 30 anys. L'amor tant mateix és coixí i és com... Gràcies per haver vingut a felicitar-me. Espero estar obert molts i molts anys. Anem junts a la boqueria i fem l'amor dins la peixateria.